L'alcalde de Batea, Joaquim Paladella, i el regidor de Tortosa, Enric Roig, en condició de tècnic, hauran de passar a declarar pel jutjat d'instrucció de Gandesa en relació a la polèmica dels centres assistencials de Batea. La querella l'ha interposat la Fundació Privada Terra Alta, segle XXI de Batea, contra el mateix alcalde i 3 tècnics, després que l'Ajuntament de la Terra Alta ordenés amb un plenari el mes de novembre passat el cessament de l'activitat d'aquest centre de rehabilitació ambulatòria per manca de permisos municipals. En canvi, el Departament de Salut de la Generalitat va avalar el seu funcionament. La polèmica té un rerefons polític, ja que l'alcalde Paladella va actuar contra aquesta fundació al considerar-la pròxima a Convergència i Unió i en veure-la com una competència a una altra de municipal. La fundació, però, sempre ha defensat que compleix totes les clàusules i que l'actuació de Joaquim Paladella és il·legal. El cas finalment s'ha judicialitzat i ara tant Joaquim Paladella com Enric Roig, que a més d'arquitecte és candidat del PSC a Tortosa, hauran de passar pels jutjats a final del mes d'abril.